Benvolgudes i benvolguts compatriotes. Avui fa un any vam aprendre dues coses que el pas del temps ha confirmat. La primera, que l'estat espanyol es nega a fer servir la política per resoldre un conflicte polític i que ho fia tot a l'acció de policies, jutges i fiscals. Un a por ellos beneït pel cap de l'estat que un any després no només no ha aconseguit la desmobilització ni la liquidació del moviment independentista, sinó que l'ha fet més resilient en la seva determinació. Avui fa un any que vam veure com començaven a construir un relat per muntar una causa judicial que no es pot sostenir de cap manera i que totes les proves desacrediten. El que hem conegut aquestes hores sobre l'interior del poder judicial és una prova molt seriosa de l'obsessió ideològica que inspira la repressió que va començar fa un any. Des d'un espai corporatiu hi ha jutges i jutgesses que s'han carregat les garanties i la confiança que pogués quedar encara en el sistema judicial espanyol. I han demostrat, de fet, el que venim denunciant des d'un principi. Hi ha una persecució política i no hi ha les garanties per rebre un judici just. La segona cosa, que la república és a les nostres mans, en cadascú de nosaltres, i que malgrat que des de la política a vegades no l'encertem, o podem generar desorientació perquè no sempre anem tan junts com voldríem la majoria, el conjunt de l'acció republicana avança, i avança amb determinació i de manera irreversible. Tots, grups polítics, entitats cíviques i ciutadans, tenim responsabilitat en el desplegament de la república. El dia 20 de setembre del 2017 vam sortir al carrer, d'una manera serena, no violenta i alhora determinada, perquè sabíem que davant de la repressió i l'autoritarisme ens hem de plantar. Haver-nos plantat ens ha costat patiment i angoixa, però ens ha permès arribar lluny. Ens ha permès ensenyar les credencials de la República Catalana al món i ens ha permès desemmascarar el gran engany històric de la transició espanyola. La República Catalana no depèn d'un grup de jutges fanàtics, ni de policies que peguen gent pacífica, ni de grups violents que arrenquen llaços grocs a la nit. Depèn de ciutadans que van a cara descoberta, dignes, apoderats, capaços de posar-se d'acord a defensar al carrer el que faci falta sense ni un sol gest ni un sol element de violència. I és el que sempre han fet, i van fer d'una manera especial avui fa un any, els amics Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Fa 11 mesos que són a la presó de manera injusta, i sobretot després de la gran quantitat de proves que demostren exactament el contrari del que se'ls acusa. Són homes de pau. En canvi, el règim del 78 no passa la prova de l'excel·lència democràtica que ens han estat pregonant els seus portaveus durant 40 anys. Aquest sistema és capaç d'empresonar líders pacífics i pacifistes pensant que, gràcies als seus corifeus mediàtics i als seus ressorts de poder, sortirà indemne de tots aquests abusos. Però l'Europa del segle XXI, en l'era de la llibertat d'informació assegurada més per les tecnologies que per alguns jutges i mitjans, en un moment que a tot el món hi ha pobles disposats a fer front a la deriva autoritària que ens amenaça, aquesta pretensió és inútil. Per això us necessitem més que mai, mobilitzats i decidits, disposats a continuar defensant en el carrer les llibertats fonamentals d'una societat democràtica i de la manera que hem après a fer, és a dir, resistint totes les provocacions i mantenint la serenitat i el compromís amb la no violència. Vam dir que la República Catalana anava de baix cap a dalt, que no era un procés només polític i institucional. Vam dir que la República l'hem de fer entre tots i que si tots sumem, som imparables. Es tracta d'això i no és res més que això. En un dia com avui és especialment important que renovem compromisos i per als qui som representants del poble català en el nostre Parlament, el més important de tots és el que vam contraure a les eleccions del 21 de desembre. No ens podem apartar d'aquest compromís. No ho vam fer fa un any i no ho farem un any després. Renovem el compromís amb la República, amb la resistència no violenta i amb la radicalitat democràtica i amb la dignitat de les nostres institucions que no poden ni han de ser objecte de cap cessió davant dels qui senzillament ens volen liquidats, empresonats i exiliats. Per això us necessitem, per això comptem amb tots vosaltres. Visca Catalunya!